Avui parlarem d'Atenea. Atenea és també una deessa verge i neix del cap de Zeus. Zeus sabeu que és el rei de l'Olimpo. Aquest fet fa que Atenea sigui una dona molt mental. És una dona molt estratega, és una dona de negocis, és una dona executiva i la seva manera d'arreglar-se serà en aquesta idea. És a dir, és una dona que li agrada moltíssim l'ordre, que li agrada molt saber què ha de fer, com s'ha d'organitzar. I això ho porta a tots els àmbits de la seva vida, el laboral, el personal, el social. Vull dir que a nivell, per exemple, d'armari, doncs tindrà tot ben col·locat, ben endreçat, per saber en cada moment què s'ha de posar. Com a professional, és molt bona professional perquè té molt clar el que vol i com ho ha d'aconseguir. Com hem dit, neix del cap de Zeus, la qual cosa li dona una capacitat mental molt exagerada. És una gran competidora amb els homes i no permet que la deixin enrere. Com es cuida Atenea? Clar, pensem que Atenea és una persona triomfadora, que li agrada molt estar en llocs públics. Llavors, el seu aspecte és molt i molt cuidat. El cabell perfecte, les celles perfectament depilades, si les té pobres les portarà microblading o micropigmentació. El maquillatge serà un maquillatge molt escrupolós, molt net, amb la mirada molt pronunciada, els llavis també ben maquillats. És la típica persona que sempre va conjuntada de mans i peus, és a dir, porta la manicura i la pedicura sempre impecable i sempre del mateix color. Li agrada molt, és molt pràctica, és a dir, és la persona que es fa el làser per no tenir que perdre temps per anar a depilar-se. Això sí, quan pot disposar temps per amb ella mateixa, li agraden els tractaments bons. Li agrada un bon tractament corporal, un bon tractament facial, que la facin oblidar de tot aquest estrès mental que acostuma a portar. És una persona que agraeix molt un bon massatge relaxant amb olis essencials, en música tranquil·la, no li agrada que li parlen mentre li estàs fent els serveis, i és una persona molt fidel, perquè sap que ha d'anar endreçada, no pot improvisar, llavors té l'agenda molt ben preparada, tant per als temes professionals com per el que té referència al seu tema personal. És a dir, ella si cada mes ha d'anar a l'estètica o cada mes ha d'anar a la perruqueria, doncs ho té apuntat a l'agenda, igual que si fos una visita a un client o tingués que signar un contracte. El perfum d'Atenea serà una fragància intensa, sensual, treballada en aromes de groselles, de rosa silvestre. És un tipus d'essència que siga afustat, amaderada, que diuen en castellà, amb un puntet de patxolí inclús, i vainilla i una mica de cítrics. Són perfums intensos que tenen presència, és a dir, que quan ella marxa d'un espai quedi encara el seu perfum. Quan estem en una etapa Atenea? Estarem en una etapa Atenea quan estiguem enfocats en un projecte. És a dir, quan jo estic projectant desenvolupar un treball, que m'he de fer una recerca primer del que tinc que necessitar, després un ordre, el calendari, l'agenda ben especificada, doncs en aquest moment jo estic sent una Atenea. També quan m'agrada arreglar-me per anar a un esdeveniment, que miro que vagi ben depilada, que porti les mans fetes, que vagi ben maquillada, que el cabell estigui en perfecte estat, doncs en aquell moment jo també estic treballant una part de mi Atenea.
L'Atenea és una dona interessant perquè quan es relaxa, que aconsegueix tenir doncs, un moment per ella, doncs és molt artesana, és a dir, és molt meticulosa en fer artesania. Vull dir, te la podràs trobar fent ganxet o pintant un quadre o intentant treballar fang. Però això ha de ser en un moment que ella estigui relaxada, que pugui disposar per ella. Això sí, com m'hi podeu imaginar, tot el que ella fa ha de ser perfecte. És a dir, si estem massa en l'etapa atenea, haurem de vigilar que no siguem massa autoexigents. Tot i així, Atenea és una deessa molt i molt interessant.